diferents serveis envers a l'acompanyament a les dones en recuperació de violències masclistes i també ens acompanyen professionals de salut, del Centre de Salut Mental de Sant Feliu, de Pins d'Or. Per una banda, tenim el servei del CIE. Ja sabeu que a la comarca tenim diferents punts de servei d'intervenció especialitzat, que és el CIE. Avui no ha vingut la Maria Jesús, no? La directora. Vale, pues d'ella surt aquesta iniciativa. O sigui, ella ens ho va proposar a l'Ajuntament perquè bueno, considerem que donar visibilitat a aquest tema és molt important, no? A més de tota la feina que feu i a més de que les persones tenim que conèixer tots els recursos públics que tenim al nostre abast, en aquest cas per abordar un tema tan imprescindible com és l'acompanyament i l'abordatge de la violència masclista en perspectiva, en aquest cas, de salut mental. El CIELS, el Servei d'Intervenció Especialitzat, és un servei gratuït que ofereix atenció integral i recursos en el procés de recuperació i reparació a totes les dones que han patit o pateixen situació de violència i també als seus fills i filles. També incideixen en la prevenció, la sensibilització i la implicació comunitària. Compten amb un equip professional i multidisciplinar integrat per persones titulades en psicologia, treball social, educació social, dret i inserció laboral. Avui ens acompanya en la seva representació dos persones, que són la Marina Calatayud i l'Aroa Talavera, que les tinc justament al meu costat. Ambas són psicòlogues especialitzades en violències masclistes i realitzen acompanyament psicològic a les dones en un procés de recuperació de la violència i estan aquí al nostre CIE de Sant Feliu de Llobregat, que dona pas per abast a part de la comarca. Després ens acompanya Immaculada Clos. Ella és psicòloga, màster en psicologia clínica per l'Hospital Clínic de Barcelona i postgrau en violència de gènere per la Universitat Ramon Llull. Ha treballat 8 anys també en un CIAT de Santa Perpètua de la Moguda i fa 15 anys que treballa al CESMA de Sant Feliu. Quins serveis presta el CESMA? El CESMA és el Centre de Salut Mental, com he dit anteriorment, i presta serveis bàsics d'atenció ambulatòria especialitzada en atenció psiquiàtrica i salut mental, dirigits a les persones majors de 18 anys que presenten un trastorn mental en qualsevol de les etapes evolutives de la malaltia, que per la seva gravetat i o complexitat no poden ser ateses únicament des de l'àmbit dels serveis de l'atenció primària de salut. I després presentar-vos a la Laia, que és la nostra psicòloga del nostre Servei d'Informació i Atenció a les Dones que tenim per part de l'Ajuntament. Aquest servei ofereix diferents serveis a totes les dones de la ciutat, com per exemple informació i orientació a les dones que per raó de gènere presenten una situació de desigualtat, assessorament jurídic, suport psicològic i espais de trobada, on es potencia la participació de les dones, s'organitzen grups de suport i teràpies de tallers, xerrades, jornades de sensibilització, etc. La Laia Arguimon és psicòloga especialitzada en acompanyament des d'una perspectiva feminista, tant l'àmbit educatiu com psicoterapèutic i amb experiència en coeducació. La gran, Exacte. I no m'enrotllo més, passo la paraula. Primer, la intervenció la farà la Laia, després continuarà la Immaculada Clos i després tancaran l'acte la Marina i l'Aroa. Gràcies. Bueno, jo sóc la Laia, com us deia, jo parlaré avui una mica del context, no? De què vol dir violència masclista, perquè moltes vegades quan escoltem violència masclista i l'impacte que té en la salut mental, ens imaginem alguna cosa que està fora de nosaltres, alguna cosa que és extremadament greu, que està en una altra esfera, no? Però jo he posat aquí en una primera diapositiva: em sento malament quan no em passen la pilota, i això ho diuen nenes de primer, segon, tercer, quart, cinquè i sisè de primària. Diuen que ens guanyaran perquè som nenes, i quan surto a la pissarra noto o sento que em miren el cul o fan comentaris.
Per tant, la violència masclista és un contínuum que no ens afecta només a les dones adultes i no ens afecta només en vincles sexoafectius o de parella, sinó que és tot un context, no? És, ui, perdoneu. És un context, no? Per tant, hem de començar a canviar una mica aquesta mirada, no, de la violència masclista com alguna cosa que està fora de nosaltres, per entendre-la com un contínuum que sí que té impactes diferencials, clar que té impactes diferencials. No té el mateix impacte que no em passin la pilota o que no m'escoltin quan faig una queixa que em peguin o que m'insultin. No té el mateix impacte, però hem de poder entendre que estem parlant d'un context i no de fets aïllats o de fets puntuals que passen. Per tant, del que parlem aquí és de que el gènere i el patriarcat en si mateixos són el que ens violenten. El fet que hi hagi, el fet que existeixi el gènere, el fet de que unes persones siguem llegides com a dones, això ja directament ens està violentant perquè està posant unes atribucions aquí en el que vol dir ser dona, no? Quan parlem de patriarcat estem parlant, sí, d'una violència que és directa, això vol dir interpersonal, és a dir, una violència que pot exercir, per exemple, un home contra una dona, una persona contra una altra persona, però també estem parlant de que la violència masclista o el patriarcat té una dimensió simbòlica, una dimensió cultural, d'alguna manera aprenentatges que fem des de l'escola, des de la publicitat, des de que anem pel carrer i ens diuen coses i amb això aprenem que l'espai públic no és per nosaltres, no? I que era un espai que no havíem de conquerir, per exemple, aquesta dimensió també hi és i també ens violenta, no? És una dimensió més simbòlica o cultural. I parlem també d'una dimensió estructural o una dimensió institucional, no? Que jo vagi a un jutjat a dir que estic rebent violència i no em creguin, o que em preguntin què vaig fer o què no vaig fer per evitar-ho, això també està formant part del patriarcat. Igual que forma part del patriarcat que els recursos destinats a l'abordatge de la violència o els recursos destinats a les dones o l'atenció a altres identitats dissidents estiguin en segon terme. Tot això també forma part d'aquesta dimensió institucional i estructural del patriarcat, no? Per tant, si tinc un context sencer que possibilita aquestes violències, com haig d'aprendre a identificar què és violència en l'àmbit de la parella i què no ho és? Perquè d'alguna forma estic naturalitzant o tenim naturalitzat que aquestes coses formen part del nostre quotidià i de la nostra vida i per tant deu ser normal, no? Com puc aprendre a identificar el que és violència en una relació si tinc tot un context que està tolerant i que està possibilitant o facilitant aquestes violències? Per tant, sí, quan parlem de violència masclista parlem de moltes coses, segur que aquest iceberg l'heu vist la majoria de vosaltres moltes vegades, no? I està molt bé perquè ens diu, ei, que no és només violència el cop, que no és només violència l'insult. Què hi ha realment a la base, no? Una cultura, un context patriarcal. Per tant, si volem erradicar la violència masclista hem de poder anar a mirar aquestes arrels, no? Això no ho dic jo, això ho va dir Angela Davis, que ser radical vol dir anar a l'arrel de les coses, no? Pues és on hem de mirar, no? A l'arrel de les coses. I què hi ha a l'arrel, a part de la cultura patriarcal, o en què es recolza la cultura patriarcal? En el gènere com un dispositiu de poder. Si jo, quan una criatura neix, l'educo de manera diferent en funció de si és un nen, en funció de si considero que és un nen perquè té penis o que considero que és una nena perquè té vulva i jo ja faig aquesta diferenciació i a més aquesta diferència és desigual, aquesta cultura patriarcal es perpetua. Per tant, el gènere és el que sustenta la societat, la cultura patriarcal i per tant la violència masclista, no? Com està feta aquesta socialització de gènere, no? Doncs la masculinitat basada
he posat aquí les característiques que tenen més relació en com ens relacionem sexoafectivament, o en l'àmbit de la parella. Doncs un rol instrumental, no? Més, la masculinitat més dedicada a fer coses productives que tinguin un resultat, no? que es vegin. L'autoconfiança, la seguretat en si mateix, la dominància, no? Una agressivitat que està permesa en la masculinitat, amb tots aquests discursos, no? De que la masculinitat és impulsiva i, per tant, com que no pot controlar els seus impulsos, no hi podem fer res. No? Hi ha aquesta permissivitat i aquesta centralitat, no? Aquest eix que la masculinitat és central. Mentre que la feminitat està socialitzada des de preocupar-nos per cuidar, per mantenir l'harmonia, per mantenir la relació, que la relació no es trenqui, fer tot allò que estigui a les meves mans per poder sostenir, no? La família, la relació, les cures. Perquè l'amor és un eix central en la feminitat, no? Perquè en les pel·lícules els personatges masculins tenen el rol que sigui més el de parella, quan la feminitat normalment està representada únicament en relació a l'amor o en relació a les parelles, per exemple. La submissió, la ràbia negada, que té un impacte brutal, perquè si no ens podem permetre la ràbia, com ens hem de queixar quan estem rebent un tracte injust, si no se'ns permet aquesta ràbia? I una socialització des de la inseguretat, des de fer-nos creure des de l'inici que el nostre cos no és adequat, que el nostre criteri no és vàlid o no ho és tant. No? Per tant, aquesta socialització és absolutament funcional al patriarcat, li fa servei i per això se segueix mantenint. No? Quin és el problema d'això? Que tant allò que és considerat femení genera malestar, com sortir-se d'allò que és femení segueix generant malestar. Jo he posat aquí una frase d'una dona que va ser psiquiatritzada i internada, que diu: aquí estoy sentada loca de remate, sin nada que hacer salvo volverme aún más loca o recuperar la cordura para que me dejen volver a la vida que me enloqueció. No estem tan lluny d'aquí. La nostra vida quotidiana en un context patriarcal genera malestar. No? I evidentment sortir-se d'aquest rol femení també genera malestar, no? I també té unes conseqüències. No? I a més, en el context actual en el que vivim, la feminitat no és tan evident, no tan clara com era abans. Sincretisme de gènere és un concepte de Marcela Lagarde, per si a algú li interessa investigar. Una mica el que ve a dir és: això de ser femenina i dona ara no és tan fàcil com abans. Què vol dir ser una bona dona? Perquè abans potser era tenir cura de la família i de les criatures, però ara vol dir tenir cura de la família i les criatures, ser una persona amb un rendiment excel·lent en el treball, ser submissa i vulnerable, però alhora ser empoderada, no? Des d'aquest context també neoliberal. Per tant, és molt complexa ara, també per les generacions actuals i joves, això d'encarnar la feminitat. Per tant, clar que genera malestar. I moltes vegades no entenem els malestars de les que són més joves perquè no entenem que els missatges que estan rebent són potser més contradictoris que els que havíem rebut nosaltres. No? Sempre m'equivoco, perdoneu. Això ja ho he dit. Aleshores, sí que simplement per anar tancant, la feminitat i la no feminitat, no? Són llocs que generen malestar, i això com ho sabem? Estic boja, però què em passa? Això serà normal? Seré jo? M'ho mereixo? Tot això passa perquè hi ha un context d'invisibilització, de no corresponsabilitat, de que no se'ns escolti, de que no ens puguem queixar, de que es patologitzin i es converteixin en diagnòstics psicològics i psiquiàtrics els nostres malestars. I la prova d'això és que les dones, quan anem a teràpia, preguntem si estem boges. Moltes. No? I això ens hauria
de fer despertar una mica les alarmes. Clar, és normal, perquè si visc en un context que no valida el que jo sento, el que jo penso, clar, al final acabo pensant és que potser el que jo sento i el que jo penso no deu ser tan cert, no? I per tant, aquest efecte de no creure'ns, no? És alguna cosa que està en la nostra cultura, no? La resposta és que no estem boges, per si hi havia dubtes. Aleshores, simplement, jo volia fer aquesta introducció perquè les meves companyes sí que parlaran més de l'impacte de la violència masclista, la violència masclista en l'àmbit de la parella, sí, i en determinades formes de l'iceberg, sí? Però jo volia fer aquest context general perquè entenguem que estem, que vamos todas en el mismo barco, sí? I que aquí, que això no és una cosa de quines sí, quines no, sinó que és un continuum, no? Aleshores, aquesta violència en l'àmbit de la parella, sí, a vegades és bastant cíclica, no? Hi ha una fase de lluna de mel on tot és bonic, tot va bé, no? Una fase en la que es comencen a intuir certes tensions i una fase d'explosió de la violència. Passo per aquí molt ràpid perquè la meva companya hi aprofundirà, sí, hi entrarà més, però sí que jo volia com fer l'apunt de que aquest cicle de la violència moltes vegades no és tan clar, sí? I no tot és tan cíclic perquè moltes vegades, per exemple, tots aquells malestars de gènere que jo he situat abans, no? La sensació de que no em puc queixar, el que alguna cosa no va bé perquè estic molt carregada de que estic sostenint moltes cures, la tensió aquesta moltes vegades està present en tot el cicle, sí? Fins i tot en la fase de la lluna de mel. I per això volia fer una mica aquesta petita intro al que dirà després la Conxita. Jo ho deixaré aquí, sí? Simplement això, no? Com volia remarcar aquesta idea de que vamos todas en el mismo barco i que aquí el tema és un tema de fons i de cultura patriarcal. Gràcies. Bueno, bona tarda. Tinc tendència a parlar baix, o sigui que si de mica en mica m'abaixo, em dieu que continuï aixecant la veu, ¿vale? Jo xerraré de, en concret, això, la relació entre la violència masclista i la relació amb la salut mental, i també farem al revés, la salut mental i la violència masclista. ¿Vale? Per començar, sí que m'agradaria el poder definir què entén l'OMS per salut mental, però començarem per la salut en general. Val? Suposo que a tots us sona la definició de que la salut no és només l'absència de malaltia, sinó que és aquest estat de benestar en tots els àmbits, doncs, de la nostra vida, físic, mental i social. Val? Quan parlem de la salut mental, és aquest estat, ho defineix amb una sèrie de característiques, en el que diu que és l'estat aquest en el que la persona és conscient de les pròpies capacitats, val? En el sentit de poder-se conèixer i poder desenvolupar, doncs, les qualitats i d'alguna manera cuidar, doncs, de les mancances que tenim o de les coses que es poden millorar, que és aquest estat en què un és capaç de fer front a l'estrès normal de la vida. Amb això vull parar-m'hi perquè és important entendre que un pot tenir salut mental i estar trist, i un pot tenir salut mental i estar angoixat, i un pot tenir salut mental i una nit no dormir. És a dir, hi ha moments de la vida quotidiana que ens produeixen malestar emocional, però això no vol dir, doncs, que no tinguem bona salut mental. Vale? També defineix, doncs, que puguem treballar de forma productiva en l'àmbit que vulguem i que puguem contribuir a la comunitat, doncs, tenint efectes, tenint xarxa social, estant actius, etc. Vale? També es defineix una mica com aquest equilibri entre tres components que en salut mental i en altres àmbits crec que sempre fem referència, no? Que és l'estat emocional, el que sentim, l'estat cognitiu, el que pensem, el que ens representem de la realitat, el que valorem de la realitat i el que fem. Vale? I que aquest equilibri, doncs, ens permet desenvolupar tots els àmbits de la vida, família, amics, feina, etc. Quan parlem de malaltia mental, parlem d'aquell conjunt de situacions que d'alguna manera ens han afectat
i fan que aquest equilibri doncs, no hi pugui ser i que tingui afectació en diferents àmbits més lleus o més greus, val? Fins al punt doncs, de vegades no poder ni amb la vida quotidiana. No? I per tant, doncs, és una alteració d'aquests tres aspectes o algun d'aquests tres aspectes que hem comentat, no? Un malestar emocional important, un interpretar la realitat d'una manera distorsionada o un comportar-nos doncs, o molta inhibició, o molta impulsivitat, etc. No? Està clar que té un origen multifactorial, és a dir, pot haver un component genètic, però no necessàriament qui té un component genètic ha de tenir una malaltia mental, falta algun desencadenant ambiental, val? O pot ser completament ambiental per estar visquent doncs, una situació extrema. Per exemple, un component genètic, doncs, a vegades amb el consum de certs tòxics, fa que es desenvolupi una malaltia mental. Vale? Pot variar segons el context cultural i es va tenir-ho present doncs, perquè quan atenem persones de diferents cultures doncs igual estem o no acabem de pensar en un diagnòstic concret doncs, perquè està viscut segons el seu medi cultural i a vegades hi ha cultures doncs, que una depressió la viuen més com una malaltia física i no pas doncs, amb totes les característiques que aquí entenem més el que és una depressió. Vale? I poden ser això puntuals, no? Un episodi depressiu, episodi únic, o pot ser crònic, doncs una persona que tingui un diagnòstic doncs, d'un trastorn psicòtic i que haurà de prendre la seva vida doncs, poder viure amb tot el que suposa, més el tractament i més doncs, totes les condicions que es puguin donar. Val? A tall d'exemple, l'OMS diu que un de cada quatre de nosaltres doncs, tindrà un problema de salut mental al llarg de la vida. A la població catalana doncs, aquest un de cada quatre és un 23,7% i també es parla doncs, de que, per exemple, un 15% de la població pot passar un episodi depressiu al llarg de la seva vida. Entrarem ara al tema no?, de les conseqüències del maltractament a la salut mental de les dones. Aquesta la passaré després i el dibuix, fixeu-vos, que és com molt similar al que ha presentat ella, no?, que és el cicle de la violència. Moltes vegades quan ens trobem situacions és que és bàsic poder explicar a la dona com es munta aquesta situació. ¿Vale? Perquè moltes vegades la dona ve i diu, quan parles de la parella, diu és que té un pronto. I quan diu té un pronto, saps, és allò, ja pots començar a posar les antenes. No? O diu hi ha temporades que estem molt bé, però temporades que és horrorós. ¿Vale? Llavors, passant-hi una mica per sobre, no? Però una mica el dibuix que té i que pot tenir peculiaritats per cada persona o per cada relació és que la dona sap quines coses pot fer que desenvolupi a la parella un malestar, etc., i que intenta en tots els nivells doncs, intentar que tot funcioni perquè no passi aquesta situació de malestar. I coses tan normals com que els nens estiguin sopats, que el sopar estigui a taula o que tot estigui al seu lloc. Val? El que passa que faci el que faci no serveix perquè arriba l'esclat de violència. Val? L'esclat de violència pot ser un insult, una desqualificació o donar allò on més sap l'home que la dona li pot fer més mal. Val? Acte seguit i al principi doncs, pot passar, a mi no m'agrada gens posar lluna de mel, però a vegades es descriu així, que és la fase d'arrepentiment o manipulació, és a dir, disculpa, m'he donat compte que no ho he fet bé, no ho tornaré a fer, etc etc. I amb la qual cosa, si l'home sap que a la dona li encanta que li regalin un ram de flors, que vagin a sopar, doncs procurarà que passi això. La idea de la dona és, doncs, bueno, jo procuro que les coses estiguin a lloc, a vegades no ho aconsegueixo, però després passem una temporada molt bona. La peculiaritat d'aquest segle és que l'inici és com molt lent, però amb el temps el cicle va més ràpid, la fase de penediment s'escurça, l'home canvia una mica la visió i comença a dir, aviam, jo em poso així, però és perquè tu em fas posar així. Amb la qual la dona comença o pot començar a pensar que ell és la responsable de la situació de violència perquè no sap portar la seva parella entre cometes. No? També és veritat que si al principi la violència psicològica, desqualificacions, crits, etc., pot arribar a ser ambiental, agafo una cosa, la tiro, amb la qual el missatge és això, que sóc capaç de fer mal o al cap de puny que puc donar la paret, que li dono la paret, però te'l puc donar a tu, o pot acabar sent física.
El tema està en que hi ha també una altra característica, que és molt gradual, i que això fa que la dona d'alguna manera es vagi habituant a aquests petits augments de violència, perquè clar, una dona, si la primera vegada que es troben l'home agredeix o l'home insulta, surt corrents, però si resulta que una dona està acostumada que se la tracti molt bé i de mica en mica hi ha un insult, té un mal dia, comença a ser habitual l'insult, després són els cops de puny, doncs d'alguna manera es va habituant a això i va normalitzant una situació que no és normal. Moltes... Sí? Vale. Moltes vegades això s'acompanya amb que a la dona se la comença a aïllar, és a dir, si la dona queda amb les amigues, però fins i tot això, noies joves, que sembla estrany, si la noia queda amb les amigues, quan torna a casa hi ha mal humor, mal rotllos, etcètera, etcètera, amb el qual la dona comença a disminuir el contacte social. I alhora també amb la família. ¿Vale? Hi ha moltes dones que diuen els Nadals són horrorosos, perquè jo sé que estaré allà, estarà sèrio, o veurà més del compte, llavors hauré de marxar i hi haurà molt mal rotllo perquè després em dirà mira el teu germà què ha dit, etcètera, etcètera. No? Amb la qual tenim una dona que va disminuint la seva xarxa social, es va quedant cada vegada més sola i l'únic contacte més íntim que té és una parella que a vegades sí que pot estar en la fase de penediment, però que cada vegada és més curta i que, bé, i ara veurem tot el que apareix a partir d'aquí. ¿Vale? Per tant, es parla del síndrome de la dona maltractada, que seria com un conjunt de coses que podem observar amb les dones que pateixen maltractament, que són la minimització, la negació de la violència, per el que hem dit, no? Que d'alguna manera es va habituant de manera gradual que vagi pujant la violència, però que ella no sigui conscient de què està passant això, que s'adapti a aquestes situacions doncs, de crits, de malestar, que comenci a tenir sentiments de depressió, tot això ho veurem ara, que pugui tenir manifestacions somàtiques, que presenti estrès posttraumàtic, que també ho veurem, i que es parla del síndrome de la indefensió apresa, que d'alguna manera, hi ha un exemple amb animals que el diré ben ràpid, que és un elefant, quan és petit, se li estaca amb una corda, amb una estaca, i quan l'elefant intenta marxar, doncs no la pot arrencar. Però resulta que se'l va acostumant i quan l'elefant és molt gran també està enganxat amb aquesta estaca, però com que ha après que no pot escapar d'aquesta situació, ja no lluita. Val? I d'alguna manera la dona, que al principi intenta sortir d'aquesta situació, com que es va sentint culpable de la situació, arriba un moment doncs, que ja no lluita per sortir-se'n. Són esquemes generals, cada situació, cada relació, cada dona serà diferent. Vale? Per tant, podem començar a pensar en símptomes que pot passar a aquesta dona. Val? El que és important és pensar que a vegades en una consulta d'un metge o a nosaltres mateixos, no? Pot venir una dona que presenta ansietat, que li podem posar pels símptomes que presenta doncs, aquest diagnòstic, però clar, no ens hem de quedar aquí, no? Aquest diagnòstic ve perquè sota està passant alguna cosa. I aquestes són algunes frases que les dones poden dir i que les escoltem, no? Quan sento que obre la porta, doncs noto que el meu cos ja comença a posar-se molta tensió. Vale? Aquesta dona s'està doncs, d'alguna manera preparant per el que pot venir. Jo recordo una dona que deia, si puja l'escala xiulant i em poso nerviosa. Si puja l'escala i no xiula, sí que aquell dia no passarà res. O que quan està a casa doncs, intenta no fer res perquè ell no s'enfadi, però bueno, de totes maneres, per molt que intenti, no és el fet que ella faci alguna cosa malament, sinó que són les ganes de mostrar el poder que té sobre la dona i per tant l'home trobarà qualsevol cosa per enfadar-se. ¿Vale? Per tant, es troba en una situació d'estrès, la situació d'estrès és una situació normal que tenim tots i és una reacció davant una situació que hem d'afrontar que se surt de la normalitat. No obstant, quan aquestes situacions doncs, són més cròniques en el temps, l'estrès comença a fer mal físicament i emocionalment i és quan apareix l'ansietat. ¿Vale? Símptomes d'ansietat poden anar des de falta de concentració, atenció, des de dificultats a respirar, dolor toràcic, crisis d'ansietat, irritabilitat... ¿Vale? És a dir, quan a nosaltres ens ve una dona i fem l'exploració, pot ser que trobem tots aquests símptomes i diguem és ansietat, però hem d'estar alerta per veure què hi ha al darrere. ¿Vale? Ep, he fet al revés. També pot presentar símptomes de depressió.
símptomes de depressió, doncs, per aquest sentiment de culpa, de que és ella la que no se sap manejar amb la relació, de que faci el que faci no pot aturar la violència, de que d'alguna manera davant dels altres a vegades dissimula perquè no es conegui la situació. Fa poc, aquesta setmana, una senyora de 81 anys, vale? Venia amb la seva filla. Les filles havien conegut la relació de violència perquè el pare havia començat una situació de demència i el que feia caso començava a fer el carrer. I llavors la mare va dir, ho haig d'explicar. I llavors les filles van saber que tota la vida, doncs, aquest tipus de relació és la que vivia la dona portes endins i no portes en fora, perquè ella es havia cuidat molt de que els altres tampoc ho sapiguessin. Val? Llavors, els símptomes de depressió, bé, ja els coneixeu, no? Dificultats d'atenció i concentració també, no gaudir de les coses, sentiment de soledat, tant per la depressió com perquè la dona que rep maltractament està sola, visió negra del futur, sentiments de culpa, val? I també les idees de suïcidi. I s'ha observat que en situació de violència el risc de suïcidi es multiplica per 5 respecte a la població general. Val? Ai, ho faig al revés, també. També hi ha dificultats sexuals o trastorns sexuals. Clar, hi ha moltes dones que diuen acabo consentint tenir relacions quan no vull, doncs perquè sé que si no tinc relacions estarem malament, vale? O estarà callat durant una setmana, etc, etc. Per tant, aquestes dones començaran a no gaudir del sexe, sinó a tenir, doncs, sentiments de fòbia o sentiments de que no és un moment agradable per ella. Vale? A vegades no és només això, és que, bueno, si tot el dia o quan ha estat amb la seva parella ha sigut una relació en la que ha hagut de vigilar o en la que s'ha sentit que no se la tractava bé, evidentment, doncs tampoc hi ha ganes de fer sexe. Per tant, les dones també poden presentar a aquest nivell, doncs, problemes, anorgàsmia, vaginisme, i alhora no només amb la parella, sinó que si se separa d'aquesta parella i té una parella nova, serà un tema que haurà de tractar, perquè d'alguna manera, quan vulgui tenir relacions, estarà en un context on per ella ha sigut una situació molt aversiva. Per tant, haurà de reaprendre, doncs, a poder tenir relacions sexuals satisfactòries. Poden haver-hi somatitzacions, és a dir, manifestacions físiques que l'origen és un malestar emocional. No hi paro més aquí, eh? Pot haver-hi augment del consum de tòxics, tant de tabac com d'alcohol, com de tranquil·litzants i estimulants, doncs, perquè d'alguna manera serviran per calmar el malestar, per anestesiar el malestar, per suportar el malestar. Val? I després un aspecte molt important, que és el trastorn per estrès posttraumàtic. Val? La definició d'aquest diagnòstic és que la persona ha experimentat, és a dir, ella ha viscut, ho ha presenciat amb un altre o fins i tot li han explicat. Val? Un fet traumàtic en el que un tema principal és que un pugui témer per la seva vida o per la seva integritat física. Val? Això per norma general. Si ho traslladem a una dona que ha viscut violència física, doncs tenim molts punts perquè la dona hi faci una reacció d'estrès posttraumàtic. Però fins i tot si només ha rebut amenaces, perquè mireu, li han explicat, és a dir, el cervell moltes vegades no distingeix entre un fet real que passa o entre algú que m'estan explicant, que em poso en situació i que reacciono segons aquesta situació. Per tant, una dona que ha rebut amenaces o una dona que ha vist un cop de puny a la paret i que ha pensat que aquest cop de puny pot anar a la seva cara, també pot desenvolupar un estrès posttraumàtic. Val? I això es veu en una sèrie de símptomes que són records recurrents, que té somnis repetitius, que es viu com si estigui en el present, doncs, algú que ha passat en el passat, i que d'alguna manera pot reaccionar amb molta ansietat davant estímuls que s'han donat durant aquesta situació. Ens trobem sovint diagnòstics d'aquests o persones que han viscut aquesta situació que et diuen, vaig pel carrer, val? Sento uns passos al darrere i és que m'haig de girar de seguida perquè m'espanto. O vaig pel carrer, sento una colònia, que era l'olor de la colònia, una olor de colònia, que era la colònia que feia servir la seva parella, i ja noto que tot el meu cos es posa amb molta ansietat. Val? Perquè, d'alguna manera, el seu cervell, que és ella, està visquent
que és una situació perillosa perquè està associant uns estímuls que són els que estaven presents quan va patir aquesta situació de malestar o de risc per la seva vida. ¿Vale? Tot això també té conseqüències a nivell del seu dia a dia i a nivell del que fa. ¿Vale? Una dona que està o que ha viscut estrès postraumàtic o que l'està visquent tendirà a reduir tot contacte, ¿vale? Perquè tendirà a reduir els llocs on és, on hi ha la possibilitat que pugui passar alguna cosa o estar amb persones doncs, que d'alguna manera puguin recordar o es pugui sentir amenaçada a fer activitats, etcètera, etcètera. ¿Vale? Per tant, augmentarà més el seu aïllament. I fixeu-vos les xifres, no? D'un 35 a un 85% de dones que reben maltractament poden presentar un trastorn per estrès postraumàtic, però és que alhora es pot fer crònic. És a dir, nosaltres a vegades visitem dones, no hem parlat de la violència sexual, no? Dones que han rebut una violació que a vegades doncs, ha passat fa 10 anys i encara hi ha moments doncs, que estan en el present amb aquella situació. Ai, vaig enrere. Aquí. I ara sí que tiro enrere perquè me l'he saltat al principi, que és una mica veure que les conseqüències no fatals... Bé, li he fet una foto, no ho he escrit, perquè he pensat que estava molt ben resumit. Posa conseqüències no fatals perquè la conseqüència fatal és que la dona acabi morta a mans de la seva parella. No? I fixeu-vos les conseqüències no fatals que pot haver, tant a la salut física com a situacions cròniques de salut. Tots els aspectes de salut mental que hem comentat, tots els aspectes d'hàbits de tòxics i també amb la salut reproductiva, que hem parlat de la sexual però no la reproductiva, i poden haver-hi embarassos no desitjats, avortaments, complicacions, etc. I ara torno endavant. I d'alguna manera ho girarem al revés. ¿Vale? És a dir, què passa amb les dones que tenen un trastorn mental i què passa amb la violència de gènere. Les dades són bastant impressionants, val? Perquè s'ha observat que 3 de cada 4 dones amb un trastorn mental sever. Un trastorn mental sever són, per norma, les malalties mentals més greus, per exemple, trastorns psicòtics, depressions greus, trastorns obsessius compulsius, algun tipus de trastorn de personalitat, ja ho parlarem més tard, val? Doncs 3 de cada 4 dones amb un trastorn mental sever han sofert violència a l'àmbit familiar o amb la parella. Un 75% de les dones han sofert violència de parella. El tipus més freqüent de violència és la psicològica, però un 50% l'han patit física i un 40% sexual. Val? També s'ha observat que un 25% de les dones amb trastorn mental van patir violència sexual en la seva infància. I aquestes dues últimes dades són dues últimes que també fan encendre una mica l'alarma. No? Un 42% de les dones que estan patint violència no l'identifiquen com a tal, per tant és important doncs, poder-ne fer difusió o al contrari els professionals doncs, poder fer les preguntes que ens puguin portar a la conclusió doncs, de quin moment està visquent. I l'altre tema és que la meitat dels casos dels professionals de referència de la xarxa de salut mental no coneixen l'existència del maltractament que viu la dona durant l'últim any. ¿Vale? També és veritat que hi ha una part i que a vegades ens trobem que hi ha situacions que no ens quadren els símptomes amb el que està passant i no saps què hi ha fins que un dia la dona ve i et diu no t'he explicat la realitat és això. ¿Vale? Per què les dones amb malaltia mental tenen més risc de patir violència? Bueno, s'han trobat una sèrie de condicionants. No? Les dones amb malaltia mental greu, estem parlant d'aquestes dones, clar, presenten més dificultats de tenir autonomia i per tant poden tenir més dependència doncs, de les persones que els estan cuidant. Potser no poden treballar degut a la situació que tenen de salut mental i per tant tenen menys recursos econòmics, estan més aïllades. El tema és l'estigma social també que envolta la malaltia mental. A vegades pot fer que tal com expliquin doncs, no quadri el que ens estan explicant i per tant doncs, potser que ho posem més en dubte. Hi ha menor autoestima
i també doncs, potser tenen més dificultats per moure's i per buscar els recursos de la xarxa doncs, que pot donar informació i que pot donar tractament. Hi ha moments també que incrementen el risc de violència, val? Que són indicadors a tenir en compte a l'hora doncs, que tractem nosaltres els professionals aquestes dones, no? Que és l'haver patit violència a la infància, haver estat testimoni de la violència del pare contra la mare. Sovint, quan fem la història clínica amb persones doncs, que ens consulten a salut mental, apareix el fet de que a casa, en la seva infància, doncs, hi havia maltractament, sigui per consum de tòxics, sigui per una relació de violència. És un moment crític quan hi ha una descompensació de la malaltia i el fet d'estar embarassada no només és un element que augmenta el risc de patir violència amb les dones amb malaltia mental, sinó que les dones en general. I factors que la redueixen, doncs una mica bé ser doncs poder protegir tot això altre, no? És tenir una bona xarxa social i familiar que pugui acollir la situació i que pugui ajudar-la, el que tingui una xarxa social, el que tingui una situació econòmica doncs, millor i sobretot incorporar la perspectiva de gènere en les intervencions dels professionals que treballem amb la salut mental. Una mica els diagnòstics que us he dit abans, vale? I les dificultats de les dones per sortir de la violència, vale? Per part de la dona hi ha aquesta culpa i aquesta vergonya del que està vivint i de comunicar-ho, com he comentat abans. El que no donen o minimitzen la situació perquè s'hi han adaptat o perquè poden justificar fins i tot el comportament de l'agressió, no? Com deia la Laia, no? Els homes bueno, tenen aquests prontos i no passa res, però sí que passa alguna cosa. I per part no de la dona, sinó de barreres externes, ara no surt la paraula, doncs a vegades la falta de credibilitat de la dona per donar el relat, vale? Hem de vigilar molt, no? Quan a vegades una dona t'explica una situació, a vegades penses, i per què està aquí, no? Però clar, està aquí per alguna cosa, perquè no se'n poden sortir, no? I que cap estem vacunades per no trobar-nos en algun moment amb aquesta situació que pot presentar la dona que tenim al davant, no? A vegades per prejudicis externs i aquesta tendència a culpabilitzar la dona de la situació que està vivint, a vegades els mateixos professionals, no? Si intervenim, doncs potser podem desencadenar encara més malestar, i que això no és així, o perquè fins i tot, doncs, com a professionals, no se'ns passa en aquells moments poder valorar o poder pensar que la dona està en una situació de violència. Val? I l'última, vale? D'alguna manera, doncs, la violència masclista pot ser l'origen d'una malaltia mental. Tenir una malaltia mental, sobretot si és greu, incrementa el risc de patir la violència masclista. El maltractament empitjora la sintomatologia d'una malaltia mental preexistent i sobretot que tots els professionals de la salut o de la xarxa social doncs que puguem tenir en ment que hi ha aquesta possibilitat que la dona que tenim al davant pugui estar vivint violència i que puguem estar formats doncs, per detectar-la i per derivar als serveis específics. Vale. Jo sóc la Marina, nosaltres som del CIE i les dues som psicòlogues d'atenció a les dones. Bueno, una mica la Lorenç ja ha explicat l'equip del CIE i l'Aro aprofundirà més. Llavors jo ara parlaré només un momentet i després torno a parlar. Vale. De com es pot accedir al CIE. El CIE, com ja s'ha dit, és el servei especialitzat del Baix Llobregat. N'hi ha una altra ara que està a Sant Boi. Llavors els municipis s'han dividit des de fa un any més o menys. D'acord? Llavors, la xarxa d'atenció a les violències o a les dones en situació de violència compta amb els CIATs, els municipis. Hi ha un CIAT comarcal que també està a Sant Feliu, que és pels municipis que tenen menys de 20.000 habitants, sí, diria. Val? Llavors, tant la xarxa d'atenció a dones de CIATs com el CESMA, el CAP, el metge d'atenció primària, la xarxa de serveis socials, els centres mentals i infantojuvenils, tots aquests serveis, o sigui d'atenció a les persones i a la salut, poden derivar dones al CIE. També des de Mossos o cossos de policia local, normalment es fa una derivació a Mossos perquè és qui porta tot el tema penal, i des de Mossos també ens deriven. I també pot venir la dona pel seu peu, pot venir, pot trucar,
Llavors se li dona una primera visita, es pot adreçar al CIE en l'horari d'atenció i s'agafa la informació que sigui necessària. Crec que no em deixo cap servei, però bueno, en general normalment funciona més amb la xarxa, perquè el CIE, al ser un servei d'intervenció especialitzada, llavors ja s'ha fet prèviament un petit treball amb la dona d'identificació de la situació de violència perquè es pugui començar la recuperació. Llavors normalment és més fàcil que arribin, en aquest cas no, de Sant Feliu al CIAT, perquè bueno, com que és la porta de l'Ajuntament a qualsevol situació que una dona pugui patir pel fet de ser dona, arriba normalment allà i s'atenen més situacions com d'urgència, que no d'emergència, però sí d'urgència. Llavors des d'allà la Laia fa un treball i fa una derivació molt ben feta més al CIE, on podem començar a treballar. Ara Sant Feliu en incorporar el servei d'atenció a la víctima, que ho lidera la companya Letícia i que també s'ha unit a aquesta xarxa, o sigui que cada vegada són més. I tant. Vale. Aleshores, bueno, per fer una mica dades així, en el que portem d'any hem atès, bueno, les xifres que estan aquí, 536 dones adultes, també s'atenen adolescents, o sigui, noies adolescents en situació de violència a la parella, no només com a filles víctimes de violència, que, bueno, que moltes vegades coincideix, ja ho ha dit la Conxita, no?, que hi ha una situació prèvia familiar, però poden venir també pel seu propi peu i fer una demanda d'atenció, d'acord? I també als fills i filles de les dones que estan ateses al CIE, o sigui, el que sí que entenem és un treball, que ara l'Aroa parlarà més d'això, integral. Llavors entenc que la violència té un impacte en tota la família, no només en la dona o en els fills i filles, llavors la mare sí que ha d'estar vinculada per fer un treball terapèutic amb els fills i filles, sí? I bueno, una mica així, aquest és el marc del CIE, ara passa a parlar l'Aroa i després jo torno a parlar. Vale, doncs ara passarem a parlar sobre la intervenció especialitzada i la feina multidisciplinar que fem pròpiament al CIE com servei més especialitzat en l'atenció a les violències masclistes. El CIE té tres eixos d'intervenció. Per una part és l'atenció integral i multidisciplinar a les dones i als fills o filles. Després hi ha un altre eix que és el suport, assessorament i formació als professionals i serveis implicats en la recuperació de les dones. I el tercer eix molt important és la sensibilització i prevenció de la violència en l'àmbit comunitari. Són les tres potes sobre les que treballem al CIE. Llavors, les fases del procés d'intervenció multidisciplinar, o sigui, al CIE treballem d'una manera multidisciplinar. ¿Vale? Després, a la següent diapositiva, us explicaré els programes que hi ha dins del CIE. Ara primer parlaré de les fases d'aquest procés d'intervenció. Quan la dona arriba al CIE, per les portes que explicava la Marina, en una primera fase fem la recepció de la demanda i la gestió d'aquesta. Llavors, això fa normalment l'administrativa, una dona que truca o rep un mail d'una dona que vol ser atesa, arriba un full de derivació d'aquesta demanda i llavors aquí la informació passa a les referents. O sigui, al CIE de Sant Feliu tenim una figura que d'alguna manera és el paraigua on pengen la resta d'àrees, per dir-ho així, és la que veu la foto general de la dona i d'alguna manera és la que té el paraigua, és com la mirada des de dalt de totes les àrees que després anem intervenint. Llavors, la referent fa aquesta fase d'acollida i també fa la fase de valoració de la situació de violència que està patint la dona. Llavors, això són una sèrie d'entrevistes i juntament amb la dona i també amb l'assessorament que de vegades demanen a la resta de professionals, es fa el pla de millora individual de la dona. Això es pacta amb la dona, es pacten els objectius i llavors comença el procés d'acompanyament. I aquí hi ha doncs, aquesta quarta fase, la intervenció pròpiament dita i el seguiment d'aquest pla de millora individual. Nosaltres al CIE ens reunim molt. I tota l'estona, totes les companyes, estem fent aquesta feina multidisciplinar, sabem la informació més actualitzada de la dona en quant a l'àmbit jurídic, en quant al que té a veure amb els nens, el procés que està fent ella, en quant al seu espai d'atenció individual amb les psicòlogues, i tota l'estona anem com
fem com una feina molt, bueno, això, multidisciplinar, o sigui, estem molt tota l'estona connectades. I després, això, o sigui, hi ha tot el procés d'intervenció i seguiment, i després hi ha la cinquena fase, que és la de tancament i de vegades seguiment i post-alta del cas. Vale? Llavors, el treball multidisciplinar que us deia abans. Al CIE hi ha tots aquests programes que veieu aquí, el programa social, el programa educatiu, el laboral, el jurídic, el psicològic, i en quant a infància i adolescència hi ha l'educatiu i el psicològic. Llavors, aquest programa social, normalment el programa social, l'educatiu i el laboral ho fan la figura de la referent. I de vegades doncs, pot ser coordinacions amb serveis socials, no? Hi ha tota aquesta qüestió de la xarxa, de vegades també la referent pot fer feines educatives i petites coses, no? D'acompanyar la dona que pugui anar assolint petites fites. En qüestió de l'àmbit laboral, actualment no tenim la figura de la insertora laboral, això sí que fa anys sí que la teníem, ara ja no, però sí que de vegades fem col·laboracions amb el SOC. Això sí que es fa, hi ha una figura de referent al SOC i hi ha aquí també derivacions i una feina conjunta en aquest sentit, però la figura pròpiament de la insertora no, actualment no existeix. Després hi ha la jurista, que és el programa jurídic, les psicòlogues, que som la Marina i jo, i l'àmbit i el programa educatiu i psicològic per l'atenció amb els nens i nenes i els adolescents. Llavors, hi ha l'acompanyament amb la dona, sempre al centre està la dona. La dona és el centre de la intervenció. Llavors, a què se li fa un acompanyament, què és el que, en què li podem ajudar, què és el que espera del CIE, no? Perquè treballem envers de la seva demanda, perquè de vegades arriben dones, no?, que li han dit que ha de venir al CIE, o de vegades venen derivades, no?, per professionals i és aterrar què és el que aquella dona vol i què és el que espera que pot treballar en aquell moment, perquè també el treball amb la dona és un treball a nivell seqüencial, o sigui, també conforme la dona va treballant al CIE van sorgint noves demandes que en un principi no podia fer. I llavors és molt important acompanyar la dona a fer aquesta demanda cap al servei, respectant el seu dret a la seva autodeterminació i què és el que ella vol, i treballar a partir del seu relat, del que ella ens explica, del que ella espera d'alguna manera de nosaltres. I a partir d'aquí, com us deia abans, s'estableix el pla individual de millora que la referent elabora amb l'ajuda de tot l'equip, d'aquí la multidisciplinaritat. Llavors, ara us passaré a parlar del procés de recuperació a l'espai en concret d'acompanyament psicològic de les dones. Sí que, o sigui, aquí d'alguna manera assenyalarem aquest trosset, però com us he dit abans, nosaltres treballem tota l'estona doncs, amb la família. O sigui, aquest és un tros de l'acompanyament, en aquest cas a les dones, però també treballem de vegades juntament amb l'àrea d'educació de l'educador infantil o la psicòloga, la jurista, perquè quan hi ha, jo què sé, situacions que es donen, per exemple, una dona que té un judici i està molt angoixada per aquella situació, per tot el que se li despertarà, doncs a vegades es fan visites conjuntes, per exemple, la psicòloga i la jurista per poder resoldre els seus dubtes, el que necessiti i així. Vale? O sigui, s'entén una mica, no?, la idea que tota l'estona treballem codo a codo. Vale. Llavors, vale, una cosa molt important de l'espai d'acompanyament psicològic és el vincle amb la dona. Ha de ser un espai segur, perquè la violència i aquest aïllament que ella ha patit i el fet d'estar amb aquest... o sigui, estan molt danyats els seus vincles, i la qüestió de la confiança amb els altres. Llavors, per poder acompanyar-la i poder que tingui un espai on poder començar a obrir tot el que ha patit, és molt important un espai, un vincle psicoterapèutic segur. Això com es dona? Doncs mostrant interès pel que t'explica, mostrant empatia, acceptar, no?, aquella dona amb les seves circumstàncies i tot el que et porta, un recolzament incondicional cap a ella i també una... poder contenir, no?, el relat i les coses que ella et va explicant. Llavors, moltes vegades quan arriben al CIE, quan ens arriben a l'àrea d'acompanyament psicològic, hi ha una primera pantalla, no?, que no les deixa
poder començar a mirar el que ha passat darrere, o sigui, la qüestió de la por, la culpa, la vergonya, no? tots aquests sentiments que tenen com molt a prop i que no les deixen pensar amb claredat, és el primer que s'ha de poder abordar, el que s'ha d'assenyalar, el que s'ha de poder ressignificar i per poder després elaborar el que ha succeït, que seria com la situació que ha viscut, que seria com un segon pas. Llavors, les quatre fases del procés de recuperació, pròpiament dites, seria: la primera és donar-se compte. De vegades, aquest donar-se compte ja ho han fet al CIAT, no? De vegades, quan les dones venen des del CIAT, aquí ja han pogut identificar que han estat en una situació de violència masclista. I llavors, si les dones, quan han arribat al CIE, que han arribat, per exemple, per una demanda directa, i llavors tot aquest procés que ha fet, no ho ha fet el CIAT, l'hem de fer nosaltres. O sigui, aquests quatre passos que us he posat, no tots els fem al CIE, depèn en quin moment arriba la dona. Vale? Llavors, si arriba, per exemple, posem-nos una demanda directa, sí que passaria pels quatre. La primera és donar-se compte de la situació que ha viscut. Sí que això ho fa en un primer moment la referent, aquí ella identifica, no?, la situació de violència, els tipus de violències, poder que la dona pugui anar veient, no?, la situació que ha estat immiscuïda. I després, aquestes quatre fases, no, la dona va anant i venint, perquè hi ha una cosa que passa quan hi ha una situació de violència, que és el tema del record, que això està molt, de vegades no recorden, de vegades quan va relatant la història i la situació que ha viscut, el que en un principi no pot posar-li paraules, després pot anar incorporant el seu relat, i llavors aquí és: ostres, això que t'estic explicant ara, i igual han passat, jo què sé, doncs mig any, sis mesos des de que ha vingut a l'espai d'acompanyament psicològic, allà cau, de que jo també era. Saps? O sigui, que això és com cíclic, tota l'estona és com un barrido. Vale? Llavors, és important també que quan arriben, bueno, posar-li nom a tot el que ha passat, validar les emocions que la dona porta, és molt important, i oferir-li un marc explicatiu perquè pugui entendre la situació que ha viscut. No? Això és important. Llavors, ella ha de marcar el ritme del seu relat, del que va explicant, per això pot recordar conforme va podent, perquè aquí és com aquesta cosa, no? I això marca el ritme també. I no s'ha de forçar a assenyalar-li coses que no pot veure, perquè llavors el que farà serà marxar, deixarà de venir. Llavors no s'ha de poder, jo sempre dic, no és un acompanyament, és caminar al costat de la dona, no ni davant ni darrere, no, al costat, el que ella pugui anar processant. Llavors, després vindria la fase de construcció del relat i la transformació del record traumàtic, i aquí és ajudar-la a que pugui, amb el diàleg amb tu, amb el terapeuta, que pugui anar desenvolupant el llenguatge narratiu del que li ha passat, pugui anar narrant el que li ha passat. Perquè normalment el que passa és que els records que ella té estan fragmentats i té trossos, no? Té trossos. I llavors, el fet d'anar posant paraules pot anar, és com que va cosint, no?, el relat, ho va relatant i va construint la història del que li ha passat. I això té un sentit perquè el tema, bueno, això crec que no sé si ho ha explicat la Conxita, el tema de la dissociació, no? Aquesta barrera que posen que té a veure amb no, pues no recordar, no?, coses que són doloroses, per això queden aquests records fragmentats, no?, i va quedant allà tot disseccionat. Llavors, que pugui parlar en aquesta fase, pues, de la idea de l'amor, de com les dones de la seva família, quin és el model, no?, que han tingut com a dona la seva família, el context familiar, vale?, en el que s'ha criat, tot això. Llavors, aquests records de tot el que la dona va explicant han d'anar acompanyats d'un relat des de l'emoció, perquè aquí és, no?, és com el pegamento, esto va ser el pegamento. Què va sentir, què va fer, quan t'explica les coses, què va pensar en aquell moment. Vale? Llavors, i seria una miqueta això. Ha de ser una feina curosa d'anar recuperant el que ella et va portant a cada sessió, per anar integrant-ho. És com una feina
d'artesano. No? I aquí al final ella pot anar recuperant, o sigui, si tu, ella va relatant i va recordant coses, sempre integrarà coses noves al record, i aquí és on va construint el relat. Llavors, amb aquest record va integrant l'experiència traumàtica que ha viscut amb la relació de parella i la pot anar ressignificant, li pot anar donant un altre relat. I això, aquesta feina de Barrido, la portarà a tenir un o sigui, perquè hi ha un tema amb el seu autoconcepte, ha quedat molt danyat. Llavors, aquest tornar a construir aquest relat des d'una altra mirada podrà fer que aquest autoconcepte seu també vagi canviant cap a alguna cosa més saludable cap a ella. Llavors, també hi ha la fase del dol i la pèrdua. Aquesta fase és molt important, bueno, totes són importants, però aquesta especialment, doncs aquí, o sigui, perquè al final també han perdut una relació de parella, han perdut qui la sostenia perquè han quedat aïllades, llavors aquí elles s'enfronten, quan surten de les relacions de parella, de vegades al buit, perquè no tenen res. Llavors, i a la soledat també, perquè han estat durant molt de temps aïllades. Llavors aquí és, doncs, això, acompanyar-la a que pugui parlar de la seva frustració respecte a les expectatives de la relació de parella, l'ideal de família, l'ideal de l'amor, no? Tot això ho ha de poder elaborar, aquest dol bueno, d'aquest ideal que s'ha caigut, no? Per poder-se recol·locar des d'un altre lloc. I de vegades aquí, en aquesta fase, per exemple, poden caure en estats depressius, de vegades també ansietat, no? Quan estan començant a relatar i estan començant a fer el dol i a poder reconstruir des d'un altre lloc, doncs apareixen aquests estats també. I després, la següent fase és la reconnexió amb la seva vida, tornar a reconnectar amb les coses que li agradaven, a projectar, no? Perquè una de les coses que li passen a les dones que han patit violència és que es queden com adormides, no? Es queden com en un estat de supervivència, com si es quedessin allà congelades, no? Per protegir-se de la violència, estan allà, s'han quedat amb el nucli, no? Llavors és tornar a poder sortir cap a la vida, a projectar, a construir el seu futur. I llavors també el seu queda molt mermada, i la Conxita ho parlava, la qüestió del subjecte, d'elles com a persona, perquè sempre han estat volcades cap a la parella, cap als fills, protegint-se de la violència. Llavors aquí hi ha un tema d'elles, del que els identifica, que està molt danyat també. Llavors s'ha d'anar recuperant això a poc a poc, el seu projecte de vida i els seus recursos personals. Llavors hi ha una cosa també important del CIE, que és el tema de l'espai grupal, o sigui, a part de l'acompanyament individual en l'àmbit per les psicòlogues, també hi ha el tema del grup. El grup és un espai que li pot donar el fet de que no ha estat l'única que li ha passat això, poder compartir-ho amb més dones. També l'aprenentatge pel modelatge respecte d'altres dones, que han fet elles, que estan fent per reconduir les seves vides, com es relacionen amb els fills. Bueno, també la creació i el reforç dels seus propis recursos i el reconeixement del grup, això és molt important per elles també, el fet de que el grup reconegui els passos que elles van donant. El compromís també, perquè hi ha dones que han estat compromeses cap a la parella, cap als fills, però no en elles mateixes. I el grup és com el pilar per anar construint el seu compromís. O sigui, jo em comprometo a mi mateixa i amb el grup. O sigui, té aquesta doble passant. I després també el tema de la xarxa social. Com deia la Conxita, queden aïllades, sense xarxa. Llavors el grup és com el pont de sortida de nou cap a la societat. I ara continuarà la Marina. Estava escoltant també. Vale. Vale, llavors jo ara parlaré de la intervenció amb els fills i filles. Bueno, com ha dit l'Aroa, que al CIE fem una feina idealment familiar, això no sempre vol dir que els fills i filles vulguin venir al CIE, les psicòlogues tenim aquesta imatge de
bueno, si vaig al psicòleg és que em passa alguna cosa, estic boig, estic boja, perquè la meva família és diferent, perquè jo no sóc un nen o una nena normal, perquè a mi em passen aquestes coses, i altres que també diuen, això no és el meu problema, és vostre, dels adults, per tant, aneu vosaltres, que ja està bé. Però llavors en aquest cas sí que podem treballar potser amb la mare de forma indirecta, ¿vale? Bueno, això potser ja ho sabeu, però he volgut fer una miqueta de resum de les violències psicològica cap als fills, no sempre, o sigui, la situació de violència masclista de l'home cap a la dona ja és una situació que genera un impacte i un malestar en els nens i nenes o adolescents. No només la violència del pare cap a la mare o de la parella cap a la mare, sinó també envers ells i elles mateixos, perquè això pot passar. Bueno, insults, o sigui, aquests moments de perdre els nervis o el pronto vol dir que els nens i nenes trenquen coses, tota la zona embruten, fan coses, bueno, són nens, no? Llavors, bueno, pues hi ha unes normes massa autoritàries que a vegades es disfressen també pel tema del patriarcat sota aquest model educatiu tradicional o autoritari, no? Les normes, llavors aquesta violència queda com disfressada, però el nen i nena està aprenent a viure en un entorn on hi ha por, o sigui, tenen por de ser nens i nenes, d'expressar-se lliurement, no? Bueno, la violència física, pues, que té a veure amb el... O sigui, això és interessant perquè... Bueno, a part que la violència física a vegades encara es pensa que són pallisses, no cal, o sigui, també pot ser una empenta o un, no? O en un determinat moment la violència física es pot fer servir una vegada o cap, però amb la mirada del pare el nen ja sap que s'ha de callar i que no toca i que ja, no? La violència sexual, molts homes que exerceixen violència a la parella també han comès abusos sexuals cap als nens i nenes. Sabeu que la major part dels abusos sexuals es donen a dins de la família. El principal abusador és el pare, després tiets, avis... No és un estrany, això és un mito, no?, de les violències sexuals. Per tant, hi ha moltes situacions on hi ha violència masclista cap a la dona i al llarg del procés en el CIE, bueno, a vegades hi ha ja símptomes que dius ui, i acaba sortint o s'acaba desvelant una situació d'abusos sexuals cap als fills i filles. A vegades la violència sexual cap a la dona també s'exerceix utilitzant els nens i nenes, no? Jo em deixava fer perquè si no ell cridaria, llavors despertaria els nens, per tant es converteix com, bueno, amb la violència cap a mi ell està més tranquil i jo crec que puc protegir d'aquesta manera els nens, no? I la violència ambiental que té a veure, pues, amb trencar coses o fer un cop de puny a la taula, no? Llavors potser no és una violència física directa cap al nen o nena o cap a la mare, però fa por igualment, no? Perquè, bueno, potser la propera sóc jo, no? Vale. Aleshores, jo sentint les meves companyes així volia dir que és molt important en violència el treball en xarxa i no només, o sigui, també social, perquè tots i totes aquí coneixeu una persona que ha patit violència, un nen i nena que està en una situació de violència i un home que ha exercit violència. O sigui, no són coses estranyes. Això passa tots els dies i al nostre entorn. Només hem de poder i voler veure-ho, no? Per tant, és un treball de tots i totes i en concret amb els nens i nenes el context educatiu és molt important i allà és on es detecten moltes d'aquestes situacions i no només, o sigui, a l'aniversari de la meva filla puc veure un nen que no sé, o el típic nen o nena que es queda molt, o sigui, li agrada molt quedar-se a dormir a casa de l'amic i tota l'estona vol dormir a l'amic i resulta que no vol passar per casa, no? Llavors, coses que podem veure, dificultats de socialització, el nen que acostuma a ser dolent a la classe pot estar vivint una situació de violència perquè pega els companys, perquè no sap relacionar, sí? O el nen o nena que li costa molt de dir que no, o que al pati no es relaciona, o que amb els nens i nenes es relaciona però amb els adults li costa. Totes aquestes coses, sí? Bueno, escolars, o sigui, pues això, que no, el rendiment escolar, que té dificultat per concentrar-se, o que té molta zona a la classe i potser perquè no dorm a la nit, perquè està preocupat, perquè sent que hi ha una situació de tensió. O sigui, els nens i nenes se n'adonen de que passa alguna cosa. Els adults ens adonem si entrem en una habitació i hi ha un ambient de tensió, no? Pues imagineu-vos a casa, amb la meva família, si no me n'adono. Per tant, ho saben, no? Això també forma part de la feina amb les dones. A vegades, al llarg del procés en el CIE, poden per fi veure els nens i nenes també com a víctimes, perquè al principi és massa
per elles, no? I han estat intentant, com diu el Raúl Lizana, que és un psicòleg que té un llibre que està molt bé, que es diu A mi també me duele, sobre els nens i nenes víctimes de violència. Ell diu que les dones estan amb una mà protegint-se de l'agressor i amb l'altra mà intentant protegir els nens. Bueno, en aquesta posició jo em puc quedar una estona, però massa ja, no? Em canso molt. Aleshores, això que deia, no? Que les mares també arriba un moment que poden veure els nens i nenes com a víctimes i això forma part de la feina. Alteracions de la son, bueno, no poder dormir, tenir malsons o apnea del sueño, no? Això em desperto i sento que hi ha una situació angoixant però que me n'adono i no em puc despertar. Sobretot això, malsons, pesadilles. Símptomes regressius, o sigui, nens i nenes que tenen encopresi, que es fan caca en un context que no toca o quan no estan al bany, o que es fan pipi o que es fan pipi a la nit, quan ja no estan en una edat de fer-ho, això podria ser un indicador. Sí? Símptomes del TEP, TEP és el trastorn d'estrès posttraumàtic, sobretot si han viscut episodis on s'ha exercit violència directament cap a la mare o cap a ells o elles. Bueno, pues els símptomes del TEP una mica que ha dit la Conxita, però en nens i nenes, no? O sigui, malsons o molt dolor al cos, sí? O com aquesta dissociació, o nens que estan com... Bueno, que els hi parla, si el seu estat d'ànim és... Sí? Si el nen tant de bo poguessin jugar i viure i així, i a vegades no ho és, sí? Hi ha un impacte directe en el vincle materno-filial, o sigui, una dona que no està bé no pot exercir la maternitat i de fet a vegades s'exerceix violència cap a la dona justament amb la maternitat. No ho fas bé, no hi arribes, no ets bona mare, sí? O qüestionar les decisions que ella pren. Bueno, és tot un tema perquè de fet a vegades utilitzen, o sigui, l'embaràs és un període on augmenta la violència. I una dona, durant l'embaràs i els primers mesos i anys del nen o nena, és molt difícil separar-se, perquè, a més, com que hi ha un marc patriarcal, acostumen a tenir sobrecàrrega. Llavors, si tenen una feina, l'han de mantenir. Han de tenir cura dels nens i nenes, s'han de defensar de la violència, han de fer el sopar a casa, ha d'estar tot net, no vaja ser que el senyor... Sí, és una situació que genera un impacte. Igual que genera un impacte, està passant per un dol quan acabo de ser mare, no? Pues una situació de violència també. I tot això, també en el procés de recuperació, s'ha d'anar reconstruint. Els nens i nenes, què podem fer respecte a la violència? Normalització, que això és, evidentment, patir violència a la infància, és un factor de risc per patir violència a l'edat adulta, no només a la parella, sinó en general. Bueno, això és la família normal. Això és el normal, això és un pare, això és una mare que no està bé, sí? La negació, no, cosa meva no, jo, fins i tot a la vida adulta. Hi ha moltes dones que identifiquen que han estat filles víctimes de violència masclista quan venen al CIE a fer el procés de recuperació com a dones, com a violència a la parella. Per tant, fixeu-vos fins a quin punt una es pot negar, no? O una es pot negar a... La violència viscuda, bueno, és una estratègia de supervivència. O assumpció de la violència com a responsabilitat pròpia. Sí? Això té a veure amb mi, si faig soroll no ho faig, intento controlar com la dona, no? O preveure la violència. El que passa que aquí m'estic perdent moltes etapes de la meva vida com a nen o nena i estic normalitzant la por com a emoció. No? Vale. Llavors, com s'acostumen, no?, a posicionar els fills o filles en la dinàmica familiar. I ens trobem amb nens i nenes molt adultitzats, o sigui, amb unes... No sabeu aquest discurs, és que és molt madur, és que és molt madur, no, és que no li toca, però ho ha de ser perquè no li queda una altra, no? Perquè a la família, perquè el sostengui el sistema familiar, ha hagut de ser l'adult o l'adulta, no? Llavors... Pues és això, el cuidador o cuidadora de la mare, de la situació, i no és una opció de la mare, és que no hi ha una altra forma. O sigui, vull dir, no és la voluntat d'ella que ho faci malament, és que no hi ha una altra forma de supervivència d'aquella família. Sí? La violència altera els rols familiars. Ai, està mal escrit. Bueno, confident de la mare,
com que hi ha tota aquesta situació que deia les meves companyes d'aïllament, moltes vegades els fills i filles es converteixen com en testimonis, i no només testimonis perquè ho visquin, sinó del relat de la mare. O sigui, abans la Laia deia, com sé jo si estic boja, si la meva parella em diu que sóc una exagerada, que no n'hi ha per tant, que serà, i no tinc un context perquè la violència, no?, em va deixant soleta, que em digui que no estic boja, l'única persona que potser tinc a prop, a qui jo li puc explicar el que m'està passant, és el meu fill o filla, que no tocaria, però és que no hi ha cap altra persona, no? Llavors es converteixen en el confident de la mare. Però també poden ser-ho del pare. Això és molt millor, perquè aviam, el pare és un agressor, però si jo no ho identifico, el meu pare aquí és el que mana, no? O sigui, ell guanya. I sempre és millor, no?, situar-nos al lloc de la persona que, per tant, evidentment, patir violència també és un factor de risc per exercir-la després. Això no vol dir que tots els nens i nenes que són confidents o estan al costat del pare i exerceixin violència al futur, però pot passar, explicar-li al nen coses de la mare que no toquen. En el moment de la separació això passa molt sovint, perquè la teva mare, llavors els nens els hi costa molt, no?, de poder construir una realitat sana també a casa de la mare, perquè la dona s'ha separat, però ella encara exerceix violència mitjançant els fills. Sí? Assistent de l'agressor, ajudar-lo, no?, a exercir aquesta violència, en realitat és una ajuda molt inconscient, o sigui, és un altre cop una supervivència, perquè, no fer-ho a vegades suposa que el meu pare em deixarà de veure com un bon fill o filla, que no m'estima, no? I tothom volem que el nostre pare i mare ens estimi, no? O sigui, normal. Es creen aquests conflictes de lealtades, no? Em costa, amb qui em posiciono. El fill o filla perfecte, aquest és genial, o sigui, no, tot bé, a l'escola estupendo, socialment estupendo, en realitat és un nen que ha patit una situació de violència, però que diu, suficient problema hi ha a casa com perquè jo ara expliqui el que em passa a mi. No, jo calladeta, i acostuma, quan hi ha diversos fills o filles, acostuma a haver-hi un d'aquests, sí? Això pot passar també. L'àrbitre, intento mediar entre el que passa a casa, parlo amb la meva mare, parlo amb el meu pare, això genera molta tensió, molta pressió. Són nens que fan símptomes, evidentment, a nivell físic. Sí? O el xiu expiatori, que seria utilitzar el nen com a justificació per exercir la violència cap a la dona. Mira els teus fills que estan saltant a sobre del sofà, o mira, és que no els has banyat encara, o és que criden i em molesten, i això és perquè tu ets massa fluixa posant... No li fa la bronca, però és igual, perquè si fa la bronca, perquè la fa, si no, perquè no la fa. No? El tema és que això també genera molt malestar, perquè llavors el relat o l'experiència d'aquest nen o nena és... Els meus pares es barallen per culpa meva. Sí? Vale. Això és més o menys semblant al que he explicat abans, que té a veure amb com es posicionen respecte als progenitors, i té a veure també amb la protecció. Triangulació, em sento al mig i... D'acord. O estic en un equip o estic en un altre. Davant de la mare, la intento protegir, el rol cuidador del que parlàvem abans. Darrere de la mare... puc entendre que jo sóc un nen o nena i que ella m'ha de protegir, però darrere de la mare no vol dir estar protegit a vegades emocionalment, perquè no estan bé, sí? Per tant, sempre hi ha conseqüències. O sigui, no hi ha violència sense conseqüències per cap persona, sí? O al costat del pare, que era el que deia abans també. Què podem fer per afrontar la situació? Desconnectar-se, com les dones adultes, sí? No està passant res. L'ús de la fantasia, aquests nens o nenes que viuen en un món paral·lel, llavors, que no està malament, però ojo, si és una estratègia per evitar la situació o sentir segons quines coses, no? Dibuixar, pel·lícules, no puc distingir entre la realitat i el meu món de fantasia, intentar controlar la violència... Crida d'atenció seria més en una situació conflictiva. Cerca d'amor en un lloc erroni o inadequat, amb l'adolescència sobretot, consum, amistats que no són bones,
la cerca d'ajuda, això és molt important. No sabeu quantes dones o quants nens i nenes se'n recorden de quan han pogut verbalitzar una situació de violència i l'adult a qui ho han dit no ha fet res. Això passa molt sovint i sobretot al context educatiu perquè bueno, és un lloc on van cada dia. Per tant, mai deixeu passar una situació on us sembla ni que sigui que hi ha alguna cosa, perquè pot haver-hi. No pressionem, però com a adults o adultes estem atentes, sí? I bueno, també hi ha nens i nenes que a l'escola o activitats extraescolars els hi va bé. Bueno, ai, perdó, eh? Volíem parlar de la violència vicària. Principalment, en principi, però no sempre hi ha violència vicària dins de la situació de violència masclista, però si hi ha violència vicària sí que hi ha violència masclista. La violència vicària és com molt mediàtica, perquè evidentment el cas més greu seria l'assassinat dels nens i nenes per tal de fer mal a la mare, però no només és això. També pot ser violència vicària, fer-li mal al nen, o sigui, generar, per exemple, no? Hi ha hagut una separació, llavors generar situació de tensions a casa, llavors faig un vídeo del nen o nena i li envio a la mare per WhatsApp, que no pot fer res perquè està a casa seva i ha de complir el conveni, perquè el 98% dels pares que han exercit violència tenen visites no supervisades amb els seus fills i filles. Sí, perquè sap que aquella situació li generarà un malestar a la mare. Pot ser una situació de risc o simplement pot ser intentar fotre la vida de la mare durant, perdoneu-me, no, el terme, durant tota la vida, perquè com ella ha decidit separar-se de mi i a mi això no m'ho fa ningú, pues utilitzo els nens. I això no només és fer mal a la mare, és que és també fer mal als nens i nenes. Sí, perquè llavors jo no estic sent estimada pel meu pare, no? Soc només un instrument. I ja està.